El gol de Koeman a Wembley, el zoo del Pitus o l'Arare formen part ja de l'imaginari col·lectiu de tota una generació. I a partir d'aquí també neix el llibre Jo també veia bola de drac, de Joan Maria Bunyol. I per explicar-nos en què consisteix el llibre, qui surt i també per què neix, avui a Contraportada ens acompanya el seu autor, el protagonista, benvingut. Què tal? Uh, avui parlem de... Jo també veia Bola de drac, però, però com neix aquest llibre? Doncs aquest llibre és un encàrrec de l'editorial d'Ara Llibres, uh, perquè l'any passat se celebraven 25 anys de l'estrena de la sèrie de Bola de drac a, a TV3 i com que se'n va parlar molt i de fet Bola de drac és un referent que no ha deixat mai de desaparèixer del tot i que ja és de diverses generacions, uh, l'editorial tenien la idea de fer un equivalent a aquests llibres nostàlgics que han funcionat també al mercat espanyol i amb els referents que són propis nostres, tant de productes fets aquí com de productes, en aquest cas, de fora, com era Bola de Drac, però que els coneixem sobretot aquí. Si tu vas a segons quines parts de l'estat parlant de Bola de Drac, fora de les televisions autonòmiques, doncs no ho coneixen, no? o el Magnum, per exemple, o altres referents que són produccions estrangeres, però que aquí... A Catalunya van tenir una acollida especial. I la idea era aquesta, fer una ruta nostàlgica, en diem nosaltres, per la gent que està entre els 30 i els 45, tirant una mica llarg allò, els que vam créixer a Catalunya entre finals dels 70 i els Jocs Olímpics, inicis dels 90. És a dir, 25 anys ja de Bola de Drac, una sèrie que encara s'emet uh -huh, a televisió. Sí, sí, sí. Però no solament parlem de Bola de Drac, no? en aquell no. llibre hi ha, hi ha altres... Ni, ni no només parlem de Bola ni només parlem de televisió, és a dir, hi ha molts referents, tot el que vivíem, el que consumíem i també el que experimentàvem en carn pròpia als escolars d'aquella època, no? Llavors, per exemple, a banda de moltes altres sèries d'animació japoneses que hi hauria, com el, el Doctor Slum, que era, de fet, tots el coneixem com l'Arale, sí. tot i que el títol oficial fos aquest, uh, o el Doraemon, també abans el Capità Harlock, que aquest el vam conèixer abans, era un pirata de l'espai, Uh, que vam conèixer abans que el Son Goku. Hi ha tots aquests referents d'animació japonesa, però també altres sèries dels inicis de TV3, com el Pac-Man, uh, programes infantils com el Planeta Imaginari, i posteriorment doncs, hi ha l'arribada del Club Super 3, anem repassant Matraca No!, un programa que presentava el Marc Martínez, que ara l'hem tingut com a sessió en sèrie eh, a nit i dia, però que eh, de, de, va començar a televisió presentant un concurs infantil on als nens se'ls pagava amb porres de plàstics, els lligava, els hi feien... És a dir, un tipus de, de tractament que ara potser costaria una mica més d'acceptar per part d'algú. No? Que ara potser Eren... ja no veuríem, no? Televisió... Potser això ja, no, ja costaria més de veure. A, les, a banda dels referents pròpiament infantils, també programes que veien els adults però que nosaltres també veiem perquè estàvem, si no ens havien enviat al llit, doncs els veiem com Dallas, quan va, uh -huh. quan va arribar a Televisió, televisió de Catalunya, TV3, com l'Oliana, com, perdó, com el, com el Magnum, que, que dèiem sí, sí. abans que surt a la, a la portada, uh, i programes, els programes del Joaquim Maria Puyà, La vida en un xip, eh, uh, doncs el Vostè jutge, programes del Josep Maria Bax, és a dir, hi ha molta varietat de televisió, però també hi ha ràdio, recordem programes de ràdio mítics com el Pasta Gansa del Mikimoto, per exemple, o el Tard de tardà. obres de teatre, quan començàvem en el teatre no obligats... Sí. per, per l'escola, sinó que hi anàvem amb la Cubana a veure el Cegada de Amor, o el Tricicle, o, o el Degoll de Gom, que ens va convèncer que podíem fer musicals aquí. També doncs, parlem de, de llibres, quins llibres llegíem, els Odempitus, els llibres de triar la teva aventura, que eren com abans que hi haguessin consoles de videojoc ja podia ser el protagonista d'una aventura, no? O eh, també parlem ja de música, hi ha un capítol dedicat a la música en un sentit molt ampli, abans del que va ser el boom del rock en català, que també se'n feia molta, eh, i esports. Recordem també una mica doncs, quan el Barça no guanyava cada any, mm -hmm. l'impacte que va tenir l'arribada dels Jocs Olímpics a Catalunya. Per tant, fem tot aquest recorregut dividit en set, bloc, en set blocs temàtics, igual que hi havia set boles de drac, doncs ens van sortir set capítols, Dos ja te'ls he dit, que són música i esports, però sí. després els altres temes els ordenem a partir d'un tema general, com seria l'amor o la identitat, parlem també de com l'ús del català va evolucionar en aquells anys. Anem fent això, a partir de set blocs temàtics, una ruta nostàlgica que, com veus, toca doncs, diversos temes, teatre, ràdio, cinema, música, esports... Toca tot l'imaginari col·lectiu, com tu bé deies, uh -huh. de, de tota una generació que té uns... 30, sí. 40... No? 40 Més llargs. Jo diria que de fet són referents a diverses generacions en el fons, no? perquè clar com dividim les generacions, no? A partir de quan diem que som d'un o de l'altre. És complicat dir-ho. Aleshores, és això el que et dic, qualsevol persona que cresqués en aquells anys a Catalunya trobarà referents, eh, en trobarà a faltar algun segur, perquè no hem volgut ser exhaustius, però sí que hem volgut que cada record tingui les seves dues o tres pàgines de record, anècdotes, explicació de com va sorgir un programa concret o un llibre, no? Uh, per tant, qualsevol referent que hi hagi aquí en algun moment o altre li pot provocar un somriure, que també és la intenció. Ara estem veient aquí Mr. Bean. Sí, pobre, un, que un, un el tema del gall d'indi no... Crec que el gall d'indi tots recordem sí. a, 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 a aquesta paròdia, aquesta escena. Uh, encara es veu Mr. Sí. Bean a Bola de Drac, es veu el Joe Pitus en aquest Sant Jordi, encara s'estava venint. I tant, i, per i tant. Per què passa això? Perquè clar, això és molt curiós, que després de 25 anys que m'ho comentaves de Bola de Drac, uh -huh. encara es veu, encara els nens avui en dia ho veuen. Perquè són clàssics, és a dir, s'han convertit en clàssics. Els Odem Pitus no, doncs no hi ha cap dubte. De fet, els Odem Pitus els llegíem en aquella època, però és que havia estat un llibre escrit a finals dels 60, amb les il·lustracions de la Pilarín Vallès que gairebé no semblen ni seves, perquè, perquè, clar, era molt jove i tenia un altre estil, no? Per tant, han, han sobreviscut a, a moltíssimes generacions. Un altre referent literari, clar, que surt al llibre perquè va ser també la primera, la primera sèrie que es va fer TV3 de producció pròpia, és el mecanoscrit del segon origen. Mm. També, poc o molt a l'institut tothom l'ha llegit i ja adquireix categoria de clàssic i vol agradar que a la, la seva manera també. En el llibre hi ha molts d'aquests referents que han sobreviscut i d'altres que no, perquè la nostàlgia també té això. El llibre és nostàlgic, com et deia abans, però és una nostàlgia amb un punt d'ironia, també. És a dir, ens mirem el passat eh, intentant ser equànimes en la nostra anàlisi i dir, bé, hi ha productes, programes, coses que dèiem que eren molt bons i que per això encara es veuen, i n'hi ha d'altres que no tant. I per tant una mica de tot, però el que em deies tu, jo crec que és una cosa de... A vegades el secret de l'èxit d'un producte eh, audiovisual és molt difícil de saber per què, no? però connecta per diferents motius amb unes audiències a diferents edats, i per tant es converteix en clàssic. Bola de drac, per exemple, té moltes etapes diferents, eh? Mm. A nosaltres, pel que parlàvem abans d'iniciar sí. la conversa, som més de l'inici, que és quan, eh, de fet, el Son Goku era més un arale en noi, perquè sí. era el mateix autor, de Kira Toriyama, tenia aquest punt, aquest sentit de l'humor surrealista, eh? que, que ens agradava, Després hi ha era més que... innocent, no?, tot. Sí, era més ingenu, també més trapella, però mm. sense fer mal. Després ja van venir els combats, i, llavors la gent que buscava més aquesta acció també es va trobar doncs, identificada amb la sèrie. Per tant, al final jo crec que també l'èxit de tots aquests productes, ja siguin llibres, sèries, eh, discos fins i tot, és que connectin amb públics diferents i per diferents raons al llarg del temps. No? Perquè com ha evolucionat tota aquesta cultura dels anys 80, 80 85, 90, fins, a, per exemple, a la televisió, no? uh -huh. a, abans també de començar l'entrevista parlàvem, a l'Arare hi havia, recordem les escenes del Dr. Slum, això una mica sí. pujadetes de tot. Les calces, la Yamabuki... Exacte, eh? tot que tot això potser ara... Potser no s'amatria, no? Com ha evolucionat a, a la uh -huh. televisió, les sèries infantils, uh -huh. des dels 80 fins ara? Nosaltres en, en el llibre no volem cometre l'error de dir el passat sempre va ser millor, que la nostàlgia té aquesta temptació, sí. no? és aquesta trampa. Cada, cada època té el seu estil i la seva manera de fer, perquè també Bola de Drac va tenir crítiques fortes per la seva violència en aquell moment, a l'any 90. És a dir, no és que abans fóssim tots molt més tolerants i es pogués fer tot, però sí que és veritat el que tu deies ara de les calces o el que explicava abans el Matracanó, que era un programa que tractava els nens gairebé doncs, amb una certa ofensa no? i, i insultant-los en algun moment, sempre de manera suau però jugant amb l'espectador i amb el públic infantil. No? Uh, tot això ara es podria fer? Jo, jo suposo que sí, el que passa és que és veritat que ha anat evolucionant i que l'audiència infantil ara és diferent. El consum, sobretot, ha canviat molt el consum. Ara ja no és tant un consum simultani o ritual de dir ens asseiem a tal hora per veure el mateix. Uh, avui en dia doncs, tothom veu Joc de Trons, però un el veu a les 3 del matí simultani als Estats Units mm. i l'altre s'ho mira al cap d'una setmana. No? I els nens igual, amb les tauletes, doncs, tenen accés als dibuixos que els agraden o a les sèries Uh, i per tant és més difícil, uh, les audiències estan més fragmentades, i és molt més difícil uh, apostar per segons què sabent que uh, tindrà un èxit d'audiència i es podria tirar endavant. És a dir, potser un programa com aquest, uh, com el, com el Doctor's Loop, una sèrie, doncs ara tothom s'ho mira al seu moment i, i costa més doncs, calcular-ho per audiències, quantificar quanta gent està veient allò. Jo penso que sí que es poden fer productes així, però és veritat que en aquells inicis d'anys 80, Uh, a TV3 es van fer apostes molt atrevides, ja no només programa infantil, eh? veiem una sèrie com Els Joves, que eren quatre nanos que sí. compartien pis universitari teòricament, tot i que mai els van veure estudiar, que passava de tot i que era molt, molt anàrquica. I, I es veia amb un horari que potser ara no es veuria. Ara una sèrie així normalment la veiem en cap de setmana, a la nit, eh, com una sèrie recent de fa uns anys que era Little Britain, que també tenia un punt d'humor salvatge important, en la vam veure així, no, no era amb horari de màxima audiència. Però això jo recordo que a televisió, a Telecinco, no? aquestes cadenes privades que van uh -huh. néixer als, als, 90, també hi havia a programes que no sé si ara s'emetrien, les Mama no? o Hill Hill, llavors, no? Sí, també sí. són coses que avui... Jo no sé si, si això es podria emetre amb total impunitat. Uh, no, però potser d'aquí 20 anys et preguntaràs si es podria emetre un, Salva un programa com Sálvame, saps? Vull dir, que cada època té els seus productes que pots qüestionar. Evidentment, jo trobo que els que has dit tu eren referents molt qüestionables des de molts punts de vista, eh? donar-li antena a un personatge com Jesús Gil, la imatge que es donava de les dones a través de les mamachichos, però és que el Salvame ara també ho és de qüestionable. Per tant, això sí que ja és gairebé una anàlisi sociològica del que la gent vol en cada moment, perquè el Salvame té molta audiència, però, però realment eh, s'ho mira la gent perquè és el que vol veure aquell etern debat, o perquè és el que saben que hi ha aquella hora... I... Mm -hmm. Ja sé que ara amb la TDT hi ha molta oferta, eh? però al final la gent es queda també el cap en ment té l'oferta dels canals tradicionals, no? Per tant, és complicat, és complicat. Però jo penso que cada època té els seus productes i els seus subproductes, que en aquest cas gairebé els que has anomenat tu serien d'aquesta mena. Perquè tornem una mica a l'època de bola uh -huh. de drac, aquests anys, fins a 70, 80, 90. Sí. Uh, quina anècdota o quina part del llibre és la que més t'ha agradat d'escriure, la que més t'ha sorprès i alguna que ens puguis explicar? Uh, a mi m'ha agradat molt reivindicar molts, molts uh, productes d'aquella època que potser ara no els coneixem tant i que jo te'ls diré i no et sonaran. No? Una sèrie que abans la deia quan no tocava perquè no era un referent adult és l'Oliana Molls, que era com un Indiana Jones català, era un aventurer, eh, l'actor era el Pep Parés, que és el que després ha muntat les Pirenes, i, i era una sèrie que, els que, bé, que, en aquella època tenia uns 10 anys, doncs ens, ens impactava molt veure una sèrie feta aquí, amb un aventurer que a més havia de buscar una estatueta, que es deia l'estàlac de bronze, i a mi m'havia marcat molt això. I altres eh, elements a reivindicar, o personatges que m'ha agradat molt poder parlar-ne al llibre, per exemple el Josep Maria Bax, que aquí l'estem veient sí. amb el Fili eh, un concurs que va marcar molt a molta gent, i que la gent se sorprèn molt quan el i expliques que només va estar quatre temporades en antena perquè la gent que el recorda té la sensació que va estar tota la dècada dels 80 i en canvi van ser només quatre temporades de les quals ell en va fer tres perquè l'última el va substituir el Jordi Estadella i ell va passar a fer La Parada que era un programa setmanal de nit. M'ha agradat molt poder parlar del Josep Maria Vax i una anècdota personal que de tant en tant també m'agrada recordar de, de, de quan jo era nen és que abans de fer el Filiprim Prima el Josep Maria Bax va fer un magazín de dissabte a la nit un concurs que es deia Tres i l'Astròleg i que estava això basat en, les prediccions de l'astrologia. Hi havia un personatge convidat que venia d'un signe i els concursants eren del mateix signe zodiacal. Bé, hi havia... A mi m'agradava molt, era un programa... Sembla divertit, eh? Era, estava bé, era un programa que estava bé, va ser com el primer programa així de dissabte a la nit. Jo en aquella època a casa volíem veure l'informe setmanal, que era la mateixa hora, i tenia, cada dissabte a la nit, tenia autèntics problemes per poder veure Tres i l'estrany. No el podia veure, m'enfarava... No es podia agravar, no, no es podia... Mirar per no, entrar, home, bé, aquestes ja n'hi havia, jo crec. Sí, però jo ho volia veure en directe, perquè clar. volia... I me'n recordo molt que havia arribat allò, a... doncs amb la, amb la poca paga que pogués tenir, regalar un perfum al, al, als grans de casa per intentar estovar-los, i aleshores que no miressin l'informe semanal. Però llavors, quan se n'adonaven que ho havia fet per això, s'enfadaven amb mi, perquè clar, era com... Havia intentat fer xantatge clar. per poder veure un programa. Tot això eh, és, un, és un element que m'agrada destacar perquè el que són les memòries col·lectives, que són les que en el llibre, perquè no és un llibre de memòries meves, eh, per fer tots aquests referents he parlat amb amics, companys de generació, eh, també l'editora que és una mica més jove, que tira més a la teva banda uh -huh. i que també m'ha ajudat una mica això, a tirar enrere no? eh, o a baixar l'edat dels referents. Tota aquesta història col·lectiva que hi ha aquí, al final s'acaba entrellaçant amb la història personal o familiar, no? I això és el que també té valor, que la gent llegint-ho pugui recordar què vivia o què sentia en aquella època, no? Amb una presentació que vaig fer una senyora explicava que el Magnum, que era el sí. dimecres a la, a la nit, la família era el moment en què sofà i tots junts miraven el Magnum. I ella feia un pastís cada setmana. I el motllo que feia servir per fer aquell pastís encara el tenen, l'ha retat la seva sí. filla, i és el motllo del Magnum. Encara així, encara, encara avui li diuen el motllo del Magnum 30 anys després. No? Home, jo el Magnum, t'ho deia també abans de començar l'entrevista, a mi em recorda el meu avi. Ja, sí, a casa, sí, a, sí. a mi, jo Magnum no ho veia, però no. tinc bé, jo veig la figura del Magnum i em el meu avi, no? cadascú té clar, el seu, clar, sí, el sí. seu record. Josep Maria, se'ns acaba el temps de l'entrevista, això sí, abans d'acabar, ja que tenim aquí, qui uh -huh. és Josep Maria Bunyol? Explica'ns. <laughs> doncs és un guionista de ràdio i d'alguns programes de televisió, actualment estic al suplement de Catalunya Ràdio, al Foraster de TV3, parlo de les estrenes de cinema <coughs> als matins de TV3 també, i, bàsicament, escric, eh, ja siguin guions de ràdio, tele o llibres, com és el cas, i també m'agrada molt, jo dic en el llibre Mitja en Broma, que aspiro a ser espectador professional, és a dir, veig cinema i sèries i m'agrada comentar-les als mitjans en els quals col·laboro. Bàsicament és això. Eh, també dic, faig moltes coses no perquè sigui actiu, sinó perquè sóc autònom, que això molts professionals del sector saben de què parlo. T'entendrà molta gent, suposo, jo crec que, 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 sí. que ens està veient. <laughs> Ja per acabar, fa poc vam viure a Sant Jordi, una de les tradicions més maques d'aquí sí, a Catalunya, i, i com a escriptor imagino que també es viu d'una manera molt especial. Molt, perquè més va ser el meu primer Sant Jordi com a tal. Com et deia, jo porto molts anys escrivint, però clar, els guions de ràdio no els signem per Sant Jordi. I en canvi, va ser un dia, de debò que ho dic, un dels més especials de la meva vida, allò quan et pregunten un dia que recordis, perquè va ser molt bonic el contacte amb la gent, anar amunt i avall, era com una gincana, saps? Amb una persona de l'editorial que t'acompanya, però que ho vaig viure amb molta, amb molta emoció, amb molta alegria i molta il·lusió, i ho recordo de manera molt especial, de debò, és d'aquells dies que se'n va fer curt. Jo crec que al final Sant Jordi ens fa curt a tots, no? Els autors, també els compradors, jo tota la vida havia estat comprador, i em va agradar molt veure des de l'altra banda de la taula com és el Sant Jordi, sobretot vaig poder anar firmant, allò, no tens cues però no, no estàs allà eh, avorrit, que això també és una de les pors, les editorials t'ho diuen, eh? Pot ser que no vingui gent però és important que el llibre estigui allà i tal. Jo vaig tenir la sort que vaig anar signant i això també em va, em va alegrar i em va animar el dia, sí, sí. Doncs, Josep Maria, se'ns ha acabat el temps de l'entrevista, ara sí, moltíssimes gràcies per fer-nos recordar records per la majoria crec que boníssims, aquesta infància, no? amb bola uh -huh. de drac, amb l'Arares o del Pitus, no? aquest sí, gol sí, sí. De, de Koeman a, a Wengelberg, que uh -huh. segurament els culers ara deuran dir, ostres, que tant no, no tindrem, eh? Aquest any el Barça jo crec que ha tingut el, el bon gust de fer-me promoció del llibre i tornar a jugar com en aquella època. I recordar tots a, a recordar. aquell bon moment. <laughs> Quan no guanyàvem. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Nosaltres arribem aquí al contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.